M'encanta, evidentment, el cine, m'encanta anar a la muntanya, m'encanta llegir, sortir amb els amics, passejar, practico ioga, faig dansa africana. M'agrada molt tenir moltes activitats. Em dic Laura, tinc 33 anys i sóc actriu. Per mi el budisme, o el que entenc, és una filosofia, és com un prisma amb el que un intenta mirar la vida des d'una altra perspectiva, a la que estem habituats, traient totes aquestes coses per arribar al que és l'essència de la vida de veritat. No hi ha objectiu a la meditació, o sigui, aquesta és una de les grans preguntes sense resposta. La meditació no té cap finalitat. I si practiques buscant una finalitat, te n'adones que no hi és. El que fa la postura de la meditació i la meditació és constantment portar-te al moment present. M'agrada molt la cuina, disfrutar del menjar, i cuinar m'agrada cuinar per altres. La cuina és un altre dojo, és un espai de on portar la pràctica. Llavors, molta cura d'aquest espai, tant pels aliments com per l'actitud a dins de la cuina. Ara estic preparant la Genmai, que és l'esmorzar tradicional, quan fem dies de zazen o retirs. Llavors és un arròs integral amb unes verdures, 5 verdures, de pastanaga, nab, la ceba, porro i api. En aquests moments estic cosint un quesa per ordenar-me monja, i clar, com a jove i persona que viu en el món, la connotació de monja, que pot ser molt forta, algú li diu soc monja i et venen moltes imatges al cap, evidentment. Pot ser molt fort. I per mi no, o sigui, jo no tinc conflicte amb això, però entenc que el món sí que pot tenir cert conflicte. Amb el temps tot s'entén i sé perfectament que la gent que tinc al voltant tothom m'entén, no?